Sí, sí, sí. Molt bé, doncs bon dia o bona tarda o bon migdia, ja no sé com dir-li. Moltes gràcies per ser aquí i avui el que us interpretaré són poemes, una selecció de poemes de poetes catalans del segle XX. Els noms més importants apareixeran i quan dic noms importants em refereixo a Salvador Espriu, em refereixo a Carles Riba, a Josep Carner, a Josep Vicenç Foix, a Miquel Martí i Pol, a Joan Vinyoli, Pere Quart, Gabriel Ferrater, que ha sigut tota la vida el meu poeta de referència i, per cert, he portat algun... Jo vaig publicar un CD sobre poemes de Gabriel Ferrater, musicats per mi, i he portat alguns, si voleu després us puc repartir algun. També faré una especial menció a un dels poetes del segle XX més importants com Salvat Papasseit, perquè sabeu que aquest any es commemora el centenari de la seva mort. Ell va morir el 1924, quan acabava de fer 30 anys, i malgrat que va morir tan jove, va morir de tuberculosi, doncs ens va deixar una poesia que vés a saber si en comptes de 30 hagués viscut 50, 60 o 70 anys, no sé què ens hauria pogut deixar més, perquè realment amb 30 anys ens va deixar una col·lecció de poemes majestuosos. De Salvat Papasseit interpretaré quatre poemes per celebrar aquest aniversari. Bé, i per començar, de Salvador Espriu i del seu llibre Les cançons d'Ariadna, que és el primer que va publicar Salvador Espriu, un poema que es diu Guany pur. He de dir que totes les músiques que escoltareu són músiques que les he fet jo, especialment per aquests poemes. Guany pur, de Salvador Espriu. Batia cops de pal perseguint-la dins del somni, amb urgent tenacitat, alta volada de signes, nobles ocells augurals. Deixa la llum de muntanyes i davalla vers ciutat, es decanta per l'entrada de cavall sicilià. I davalla vers ciutat i es decanta per l'entrada de cavall sicilià. Treu darreres gotes de qui no té res, s'aprofita sempre de fam o de set, tracta amb pa i rajoles, teixits, ferro vell, ben a 8%. El que costa 3, gemegant comptava a tothom que hi perd, gemegant comptava a tothom que hi perd. Aplega en poc temps milions i aleshores adquiria de l'església absolucions per si de cas hi ha una mica de Déu o potser d'infern. Tan segures inversions donaran renda bonica. No sap mai si aquestes coses a la llarga són reals. Tramatia als hospitals i als infants escrofolosos, de vegades 4 rals. Tots els règims troba bé mentre pugui fer diners. De prestigi va en augment, màstega manteniment. Per malalt no es fica al llit, és tan savi que ha reunit llibres i llibres triats. Llops de pell, títols daurats per arrodonir cultura. Com
compra discos i pintures i es distreu jugant al bus i passeja en automòbil. Com si fos un gra de pus, predicant seny i moral. Arriba magràs content a una edat patriarcal. Moria sobtadament, sense gens de sofriment, i quan el duen a enterrar segueix enrere el taüt capellans i forces vives. Innombrable multitud, aprengui la joventut, aprengui la joventut. En nom de tots els ocells esclafats dipositem en homenatge a corones de lliris i de clavells, i al blanc sepulcre després corbarem servils l'esquena en presència dels hereus. Bé, doncs ara de Josep Carner us interpretaré un poema que es diu Dos amants. Hi havia dos amants vora la mar en pena. Venia la tardor per serres fosquejants. El vent feia un xiulet saltant per la carena, amb fullaraca i pols. Embolcallar els amants, hi havia dos amants vora la mar en pena. En imploració van aixecar les mans, un glacial fuet els afrontà l'esquena. De polsegueres van trobar la boca plena d'espulles sobre el cos, estil de mendicants, d'espulles sobre el cos, estil de mendicants. I van guspirejar llurs ulls d'una ira estranya, potser els van maleir la mar i la muntanya. Tant de bo que la mort o l'oblit els pogués, tant de bo que la mort o l'oblit els colgués. En un forc de camins esclataran en plasmes, i la nit sense estel engolí llurs fantasmes. Per indrets sense nom no es
van veure mai més per indrets sense nom. No es van veure mai més. Hi havia dos amants vora la mar en pena. Bé, doncs i ara de Josep Vicenç Foix, un altre dels grans poetes del segle XX. No hi ha hagut un altre poeta en el segle XX que hagi escrit sonets tan preciosos com els que feia Foix. Si hem de buscar algú que fes millor els sonets que Foix, ens hauríem d'anar a Góngora, a Quevedo, però no hi havia un altre. El llibre de poemes Sol i de Dol és una meravella i són perfectes, són sonets perfectes. I precisament d'aquest llibre, de Sol i de Dol, vaig escollir en el seu temps, fa molts anys, per musicar-lo, un poema que es diu Si pogués acordar, raó i follia, que ja és difícil, però aquest era el títol que li va posar. Si pogués acordar, raó i follia, i en clar matí, no lluny de la mar clara, la meva ment que de goig és avara em fes present l'etern i en fantasia, que el cor enceni el meu neguit desvia de mots, de sons i tons, adés i ara, fes permanent l'avui i l'ombra rara que m'estrafà pels murs fos seny i guia del meu errant per tamarius i lloses o dolços pensaments dolçors en boca tornessin verd l'abscor i en cales closes les imatges del son que l'ull evoca fidels i el temps no fos i l'esperança en immortals absents fos llum i dansa. Si pogués acordar raó i follia i en clar matí, no lluny de la mar clara, la meva ment que de goig és avara em fes present l'etern i en fantasia. Si pogués acordar raó i follia, si pogués
Bé, ara del poeta Carles Riba, un dels llibres més macos, un dels llibres més macos de Carles Riba, que va escriure en el seu exili. Carles Riba, igual que Josep Carner, van haver-se d'exiliar durant el temps de la Guerra Civil Espanyola, durant molt temps, durant molts anys. Carles Riba va passar part del seu exili a França i després al Regne Unit. I en aquesta estància a França i al Regne Unit va escriure un llibre que ell va anomenar Les elegies de Vierville. I de les elegies de Vierville també vaig escollir per musicar una d'aquestes elegies que es diu Sumion, que és l'elegia número 2. Sumion, t'abocaré de lluny amb un crit d'alegria. Tu i el teu sol i allà el rei de la mar i del vent. Pel teu record que em dreça, feliç de la sala exaltada, amb el teu marbre absolut, noble i antic, jo com ell. Temple mutilat desdenyós de les altres columnes, que en el fons del teu salt, sota l'onada rient, dormen l'eternitat, d'ovelles blanc a l'altura, pel mariner que per tu veu engirat el seu rumb. Per l'embriac del teu nom que a través de la nua garriga ve a cercar-te extrem com la certesa dels déus. Per l'exiliat que entre arbredes fosques t'albirà, súbitament o precís o fantasmal, i coneix per ta força la força que el salva els cops de fortuna. Ric del que ha donat i en s'arruïna tan pur. Ric del que ha donat i en s'arruïna tan pur. Sumion, t'abocaré de lluny. Sumion, t'abocaré de lluny. Sumion, t'abocaré de lluny. Sumion, t'abocaré de lluny. Del poeta Pere IV i del seu llibre una mica macabre, perquè el llibre es diu El llibre de les decapitacions, i realment tots els poemes d'aquest llibre, d'una manera o d'una altra, ens estan parlant d'alguna decapitació. És així, la resta de llibres que va fer Pere IV tenien un altre tarannà, però en aquest, que és el primer de tots, que va escriure l'any 1934,
doncs té aquesta cosa. Veureu que aquesta que és la decapitació 17, és el poema número 17 del llibre, i es diu així, Decapitació 17, Pere IV ens està parlant de Hitler, ens està parlant dels nazis i de tot el que va passar. Tenint en compte que Hitler va arribar al poder l'any 1933 i aquest llibre Pere IV el va editar, el va escriure a l'any 1934, és increïble per l'època que era, perquè el 1934 no hi havia internet, no hi havia televisió, no hi havia pràcticament de res, i en canvi Pere IV estava informadíssim de tot el que estava succeint a l'Alemanya nazi. Aquesta és la decapitació 17, tal com ens explica Pere IV. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Glop l'anomenen els estranys Jossara, qui no la desempara, qui no la desempara. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Bloc l'anomenen els estranys Jossara, qui no la desempara, qui no la desempara. Per segar les roses la destral buscant Adolf Brètol total. Volava el camp de m'acompanya pel cel dels crematoris d'Alemanya. El cap de m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el cap de m'acompanya pel cel dels crematoris d'Alemanya. El cap de m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el cap de m'acompanya pel cel dels crematoris d'Alemanya. El cap de m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el cap de m'acompanya pel cel dels crematoris d'Alemanya. El cap de m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el cap de m'acompanya. Del poeta Miquel Martí i Pol, poeta que va tenir una vida molt difícil i complicada,
perquè molt jove va patir una malaltia degenerativa molt greu que el va tenir pràcticament la resta de la seva vida en una cadira de rodes. Malgrat tot, igual que en el cas de Salvat Papasseit, va ser capaç d'escriure una quantitat de llibres fantàstics i d'un d'aquests llibres, que es titula 27 poemes en 3 temps, doncs em va captivar aquest poema al qual també li vaig posar música. Aquest poema, el títol és tal com comença el primer vers: cada matí abans de sortir de casa teva. Cada matí abans de sortir de casa teva, renta't els ulls amb aigua destil·lada i frega't les arrugues amb paper de vidre. I frega't les arrugues amb paper de vidre. Com el peix que remunta tossudament al riu, afua el gest que l'aigua no et deturi i aprèn-te bé el contorn de cada pedra. I aprèn-te bé el contorn de cada pedra. Cada matí abans de sortir de casa teva, glopeja vent per la finestra oberta, mastega arrels d'herbes amargues, perfuma't les aixelles amb llimones i esmola dents i ungles que quan emudi la lluna que mudarà company, d'això no en dubtis. No t'hagis d'aplicar pegats i untures per suportar l'impuls de les noves marees i mudarà company, d'això no en dubtis. I mudarà company, d'això no en dubtis. I mudarà company, d'això no en dubtis. Cada matí abans de sortir de casa teva, glopeja vent per la finestra oberta, mastega arrels d'herbes amargues, perfuma't les aixelles amb llimones i esmola dents i ungles que quan emudi la lluna i mudarà company, d'això no en dubtis. I mudarà company, d'això no en dubtis. I mudarà company, d'això no en dubtis.
teniu el primer poema de Salvat Papasseit. En continuació en faré un altre, faré dos de Papasseit i després al final de l'actuació en faré dos més. Aquest es titula Divisa. Salvat Papasseit va fer 3 poemes que es deien Divisa, aquest és un d'ells. Aquest és el Divisa que comença fem l'escamot dels que mai no reculen, etcètera, etcètera. I va repetint, el fem l'escamot, veureu que és una frase que es va repetint al llarg de tot el poema. Fem l'escamot dels qui mai no reculen. Fem l'escamot dels qui mai no reculen. Fem l'escamot dels qui mai no reculen. I sols un bes els pot fer presoners. I sols un bes els pot fer presoners. Fem l'escamot dels qui trenquen la reixa. Fem l'escamot dels qui trenquen les reixes. Fem l'escamot dels qui trenquen les reixes. I no els fa caure, sinó una altra vez. I no els fa caure, sinó una altra vez. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda. El primer bes que se'ns doni als primers. El primer bes que se'ns doni als primers. El primer bes que se'ns doni als primers. Molt bé, i aquest segon poema de Salvat Papasseit, que es diu Mester d'amor. Si en saps el ple, no estalvis el bes, que el goig de mar no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que sempre els llavis, que l'amor et perdura. No besis no com l'esclau i el creient, més com un vianant a la font regalada. Deixa't besar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada. Què hauries fet
si mories abans, sense altre fruit que l'oreja galta, deixa't besar i en el pit a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Quan besis veu curir el vell el temor, besa en el coll la més bella contrada. Deixa't besar i si et quedava enyor, besa de nou, que la vida és comptada. Si en saps el ple, si en saps el ple. Molt bé, doncs continuem ara amb Miquel Desclot. Miquel Desclot, de tots aquests poetes que avui cantaré, és l'únic que està viu, l'únic que és viu. Vaig tenir l'oportunitat d'estar amb ell fa com un parell d'anys en un dels actes que organitzem l'associació Gabriel Ferrater que tenim a Sant Cugat. Ell va venir, li vaig demanar si jo podia cantar un parell de cançons que havia musicat sobre poemes seus. Evidentment li va semblar molt bé i en aquell acte a l'Ateneu de Sant Cugat doncs li vaig cantar els seus dos poemes. Per mi va ser un gran honor. Aquest és un dels que li vaig cantar, que és la cançó d'un amor esgarriat, de Miquel Desclot. Ai, cardina, deixa't dur pel vent de l'aigua i regira amb l'ull despert els camins de la muntanya, els carrers i els alzinars, al revés de les taulades. Si la trobes vora el riu, despullant-se a la solana, li duràs aquest fonoll perquè em pensi una vegada. Si la trobes vora el riu, despullant-se a la solana, li
del poeta Joan Vinyoli, un poema que es diu Tardor. Soc ara en avingudes de novembre on tot es fa quiet i sembla caure com desistint. La melangia llaura camps de records, però ja res no sembra. Ara tot és campana que se tarda, tocant amors i posa gravetat, boscos endins on la madura tarda gemimba plena d'or i soledat, ulls tristos, melancònics de la posta, no us apagueu la llangurosa flama, un altre món al nostre món acosta, del somni fa més íntima la trama. Vida, on és? La nit tot ho reclama i un plor de vent és l'única resposta. Joan Vinyoli. I del poeta Gabriel Ferrater. Gabriel Ferrater potser és el poeta menys conegut de tots aquests que us estic cantant avui, però realment l'irrupció en el panorama poètic de la figura de Gabriel Ferrater, que va morir molt jove, malauradament per decisió pròpia, li faltaven 3 setmanes per complir 50 anys. Ell sempre havia dit que no volia fer-se vell perquè els vells feien mala olor i no li agradava. I ho va complir. Del poeta Gabriel Ferrater, com us he dit abans, vaig fer un CD amb 10 cançons seves que vaig editar ja l'any 2017. I he escollit aquest poema, que és un dels seus grans poemes, de tots els que tenia, perquè Gabriel Ferrater era un poeta excepcional, va significar un abans i un després en la poesia del segle XX. Aquesta és la cançó del Gosar Poder.
Cosa poder ser fort i no t'aturis, cosa poder ser vell que si tens fills un testament els fermarà ben curt, cosa poder que no t'agradi massa d'anar tastat per un món que s'espera. Si et sobren fills, avia'ls una guerra, cosa poder d'una feina xarneus, amb el teu sou compraran vi prou agre perquè en 3 anys els poders i les dents no et faci por, tu pren l'opi dels rics, l'opi també d'Escòcia i de Roma, cosa poder tenien amics a sou. Tu bailet nou, confia en anys futurs, prou temps tindràs de fer-te amics virgilis que et llegaran eneides a salvar, cosa poder fer-te persona augusta quan tindràs temps i avui Octavi Noi, cosa poder degollar Ciceró. Savi tu mateix, mira-t'hi bé que en vindran de més savis a historiar-te i diran que ets mal rei. Els has perdut una bruta batalla que ells han gosat poder-se-la fer seva. Mira-t'hi bé, general, que una pàtria gosa posar molta esperança en tu. No gosis no poder perdre batalles, però tampoc no et cal guanyar-les totes. Si tens napalm per sembrar camps del nord, cosa poder perdre guerres del sud, cosa poder ser fort i no t'aturis, cosa poder ser vell que si tens fills un testament els fermarà ben curts, cosa poder que no t'agradi massa d'anar tastat per un món que s'espera. Si et sobren fills, avia'ls una guerra, cosa poder ser fort, cosa poder ser fort, cosa poder ser fort. Molt bé, i anem ja cap al final amb els 2 poemes que faltaven de Salvat Papasseit. El primer és Per què has vingut? Del llibre La rosa als llavis, poema de la rosa als llavis, i després cantaré Nocturn per acordió. Per què has vingut? Han florit els lilàs i han dit llur joia envejós a les roses. Mireu la noia que us guanya l'esclat, bella i pubilla i és bruna de rostre. Per què has vingut? Han florit els lilàs. De tant que és jove enamora el seu pas. Qui no la sap, quan la veu s'enamora
estimar. Diré el teu nom i el cantarà l'alosa. Diré el teu nom i el cantarà l'alosa. Bé, i finalitzaré aquesta actuació amb el poema que us he dit, Nocturn per acordió. Heus aquí, jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, però jo he vist la pluja barrant sobre els bots i de sota els taulons arraulint-se el preu fet de l'angoixa. Sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats, sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada, sense llum als vagons i he fet un foc d'estelles, sense llums als vagons he fet un foc d'estelles dins a la gola del llop. Sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats, sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, però totes les mans de tots els trinxeraires com una farandola feien un jurament, com una farandola feien un jurament al redós del meu foc. I era com un miracle que estirava les mans que eren balbes, i era com un miracle que estirava les mans que eren balbes. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, ni sabeu l'oració dels fanals dels vaixells, que són de tants colors com la mar sota el sol, que són de tants colors com la mar, que no li calen veles. I en la boira es perdia el trepig, i en la boira es perdia el trepig, i en la boira es perdia el trepig. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut aquí, per escoltar-me, per aquesta atenció que heu tingut i, en fi, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Joan. Ha estat un plaer, confio que us hagi agradat. I bueno, l'any que ve més. Si no us sap greu i em voleu ajudar, posem les cadires cap allí perquè demà venen els nens i necessitaran les seves.